Bon vespre. Si us sembla, doncs comencem pel primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. No sé si voleu fer alguna aportació. Núria, no? Marc? No? Doncs passem a votació del primer punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Doncs l'acte s'aprova per unanimitat. Falta el Jordi. No. Perdó, és que abans m'ho ha comentat la Núria i el Jordi avui no podrà assistir al ple i esperem que es recuperi aviat. Bé, doncs ara sí, passem al segon punt de l'ordre del dia, que és l'expedient 241/25, que és el reconeixement de compatibilitat de la Glòria Domínguez. Crec que fa un parell de plens també vam portar un punt similar a l'ordre del dia. Quan tenim un treballador de l'Ajuntament de Solsona que presti serveis amb alguna altra empresa o amb alguna altra entitat, ha de demanar aquesta compatibilitat i per tant és un punt que ha de passar per ple. En aquest cas, la Glòria Domínguez, que és la directora de l'agència, ella també treballa a la Universitat de Lleida, fa docència a la Universitat de Lleida, i per tant portem aquest punt a l'ordre del dia per aprovar aquesta compatibilitat. No sé si voleu afegir alguna cosa. Marc? Pilar? Doncs, si us sembla, portem a votació el segon punt. Vots a favor? Doncs la proposta també s'aprova per unanimitat. Bé, el tercer punt de l'ordre del dia és l'expedient 65/24, que és la sol·licitud del traspàs de la titularitat de l'Ajuntament de Solsona del tram de la carretera C462Z, que és la carretera de Sant Llorenç de Morunys, i ens ho explicarà el Joan. Sí, bona nit. Avui tornem a... Perdoneu que avui m'he llevat una mica amb la veu, que no ha vingut. Avui tornem a portar a ple la sol·licitud del traspàs de la carretera C462Z, que és la carretera de Sant Llorenç de Morunys. Només a mode recordatori, és una petició que vam fer a la Generalitat per tal de desencallar la rotonda de l'Escola del Vinyet. Llavors, al ple de gener de l'any passat vam aprovar sol·licitar el traspàs mitjançant un conveni on es fixaven unes millores que la Generalitat havia de fer, que actualment ja estan pràcticament enllestides. Però ara, degut a un canvi de procediments, la Generalitat ens demana que tornem a aprovar la sol·licitud per mitjà d'un acord de ple, però sense la necessitat d'aprovar un conveni. Llavors, això és el que portem avui a votació. Llavors, aprofito per informar que en l'últim ple de la Diputació, no sé si va ser aquesta setmana o la setmana passada, aquest matí, el ple ha aprovat l'acceptació dels terrenys que els vam cedir en l'anterior ple i que després de converses amb els seus tècnics, en les properes setmanes haurien de començar la licitació de la rotonda i de totes maneres des d'aquí estarem estant a sobre d'aquesta qüestió per tal que no es demori més. I això és tot. Gràcies. No sé si voleu fer alguna aportació. Marc? Pilar? Doncs portem a votació el punt 3. Vots a favor? La proposta també s'aprova per unanimitat. El punt número 4 és l'expedient 496/2025, l'aprovació de les bases per la concessió d'ajudes a les entitats del municipi de Solsona. Bé, us explico una miqueta tot plegat. L'Ajuntament té diferents ajuts per diferents regidories. Hi ha ajuts per entitats culturals, esportives, i en aquest cas ja el darrer any ens vam trobar que hi havia iniciatives d'entitats que potser són més petites però que van realitzant diferents activitats al llarg de l'any i que venien a l'Ajuntament a demanar una mica del recolzament, a demanar si es podia fer una mica d'ajuts econòmics. Com recordareu, vam fer un canvi amb les bases de cultura per intentar que aquestes bases ajudessin a entitats que fessin projectes més grans i, per tant, això també va fer que aquestes entitats més menudes, amb activitats més petites, quedessin fora d'aquestes línies grans de subvenció. I, per tant, avui justament el que portem a ple és això, és a dir, hem fet unes bases que no només estan pensades per entitats de cultura, sinó que estan pensades per qualsevol entitat sense ànim de lucre, i el que fem és tenir, hem previst una partida pressupostària de 2.000 euros anuals,
aquestes bases és per fer qualsevol tipus d'activitat que no hi hagi cobrament, que no hi hagi, com us deia, cap afany d'ànim de lucre, i el que es fa és donar fins al 50% de l'import de l'activitat amb un màxim de 400 euros. La idea és això, bàsicament aquí també us posàvem una mica d'exemples, per exemple, ja estan molt actives des de l'any passat els sols de ciència, fan diferents activitats al llarg de l'any, hem tingut contacte des de l'any passat, és una mica per acollir, com us deia, aquestes petites entitats i al cap i a la fi donar-los recolzament. Sempre ho dic que moltes vegades des de Solsona no ho valorem prou perquè és una cosa que estem molt avesats, però realment les entitats en aquest municipi són un motor important i moltes de les coses que passen durant l'any a la ciutat, si no fossin per aquestes entitats no serien possibles. Bé, no sé si voleu fer alguna aportació, Marc. Veiem molt bé l'oportunitat d'aquests ajuts, que al final tampoc no representen cap cosa per les arques municipals, però que amb aquestes entitats segurament els hi serà de molta utilitat i nosaltres evidentment votarem a favor, tot i que sí que hem de dir a nivell més tècnic que hem vist que havia sigut una mica improvisat aquestes bases, que suposo perquè s'han fet una mica a última hora i no es veiem del tot treballades, però evidentment votarem a favor. El que havíem fet fins ara era... hem intentat regularitzar el que fèiem fins ara sota aquest paraigua d'ajut directe, si és que em permeteu l'expressió. Però, sí. Pilar, no sé si vols afegir alguna cosa. No, només bon vespre a totes. Igualment, compartim les reflexions que és necessari també donar aquestes ajudes a entitats que per ser més petites no deixen de fer activitats que també són grans i aleshores el paraigua de les bases amb una concurrència competitiva és el que empara la llei i per tant estem absolutament d'acord. Bé, doncs si us sembla portem aquest punt a votació. Vots a favor? La proposta s'aprova per unanimitat. Bé, doncs passem al punt número 5, que és l'expedient 43/2025. És la sol·licitud d'inclusió d'actuacions en el Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya del 2025 al 2029. Bé, el Pla Únic d'Obres i Serveis, el PUOC, són unes subvencions que dona la Generalitat de Catalunya. En aquest cas, per aquest període de 2025-2029, l'import que s'ha atorgat a l'Ajuntament de Solsona són 530.631,83 euros. Les possibilitats eren de poder tirar endavant un màxim de 5 projectes amb aquest import i, a més, pel que fa als ajuntaments, els ajuntaments han de posar-hi com a mínim el 5% de l'import de les actuacions que proposen. Nosaltres portem a ple 3 propostes, 3 actuacions que proposem. En primer lloc, la reforma del paviment de la part superior del que és el passeig Sant Antoni Maria Claret. Considerem que el paviment està molt malmès i per tant necessita una millora i un canvi. És una cosa que ja portàvem al pla de mandat i per tant el PUOS que ens ha donat l'oportunitat de tirar-ho endavant. En segon lloc, fer una passarel·la d'accés al camp de futbol. És una reivindicació no només dels usuaris del camp de futbol, sinó també del club. No es pot accedir a la part de les graderies i a la part on hi ha el bar, per tant, la proposta és fer aquesta passarel·la d'accés i, per tant, fer-ho accessible. I, en tercer lloc, fer una rehabilitació a la planta baixa i a la primera planta de Cal Manel per fer unes oficines, en aquest cas, de l'agència. Sí que és veritat que a l'acord hi posa oficina d'habitatge i agència, però s'ha estat valorant i per l'espai que hi ha voldríem fer aquesta puntualització i que, si no hi ha res de nou, en principi serà per l'agència. L'agència en aquests moments està a l'antiga biblioteca, al carrer Llobera, i la idea futurible és que aquell immoble és un habitatge i per tant tenim la idea de poder-ho transformar en 2 habitatges i per tant sumar 2 habitatges més a que pugui ser ús de la borsa.
Aquest any l'agència fa 10 anys, per tant l'agència està consolidada i en aquests moments hi ha una quinzena de treballadors i per tant considerem que l'espai on estan és just i per tant no es pot treballar digne i teníem aquesta possibilitat i per tant l'hem tirat endavant. No sé si voleu fer alguna aportació, Núria. Bona nit a tothom, els que heu vingut, els que ens escolteu en directe per Solsona FM i els que ens veieu en diferit des de casa, que esperem que pugueu veure aquest ple ja amb el vídeo i l'àudio ben sincronitzat. Pel que fa al punt que comentàvem, que és el que portem a votació, evidentment tot el que sigui en benefici de la ciutadania ho votarem a favor, però sí que ens agradaria que quedés constància que aquestes no haurien estat les nostres prioritats. Per nosaltres és més prioritari, per exemple, el Camp del Serra, o creiem que també hauria estat una bona opció destinar bona part d'aquests diners a un projecte seriós de substitució de l'enllumenat que tants problemes ens està portant. Gràcies. Marc. Bé, bona nit. Pel que fa a la primera obra, nosaltres no teníem absolutament res a dir i pel que fa, el que és la reforma del paviment de la part superior del passeig, pensem que és necessari, que això hi ha un consens que entre tots hi coincidirem. Pel que fa a la segona obra, evidentment també, perquè és una actuació que és necessària al camp de futbol per tal de deixar-lo endreçat definitivament, que fa molts anys que va funcionant en diferents zones provisionals i que s'ha anat millorant, però que és una actuació que l'any que passem hauria d'estar per la seguretat i per la comoditat de tots els usuaris. Però pel que fa a la tercera actuació, evidentment, nosaltres no podem estar gens d'acord i ens sorprèn que es porti al ple de la manera que s'ha fet. O sigui, és una actuació important i molt diferent a la línia que seguia aquest govern i que seguia aquest Ajuntament de cara al futur, i si entrem una mica en matèria nosaltres trobem una sèrie de motius que porten a no estar d'acord amb aquesta obra, que és la rehabilitació de la planta baixa i primera de Cal Manel per posar-hi l'agència. Pensàvem que també hi aniria a l'oficina, però d'habitatge ara es diu que no, però pensem que hi ha diversos motius. El primer motiu és perquè jo crec que es carrega d'una vegada l'idea de l'illa cultural, és un cop de volant que va en contra d'aquesta idea que teníem i que hi havia un consens a Solsona, tècnic, polític fins i tot, molt madurat, de crear aquesta pastilla en el cor d'aquests equipaments culturals. Cal recordar que hi ha diverses cases històriques com Cal Morató, Cal Manel i Cal Metge Soler, i que això havia de ser una zona integrada de cultura, patrimoni, folklore, museïtzació, presentació de la ciutat del món i acollida de visitants. Ara pensem que aquesta idea d'illa cultural es veu seriament amenaçada i no sé si passarà a ser l'illa mig cultural, perquè l'altre mig evidentment no ho serà. També perquè on queda el projecte de la Casa dels Gegants del Carnaval, entès com a patrimoni cultural que havia d'enriquir moltíssim el que és la proposta de Solsona en aquest camp, no? Ens quedem sense el projecte de construcció d'aquesta Casa dels Gegants i ens semblava que aquí era el lloc idoni per dignificar aquest espai, donar-li vida al mig del nucli antic i promocionar el Carnaval de Solsona des d'una vessant pedagògica, etnogràfica, familiar, històrica, patrimonial. I aquí també crec que per part de la Regidoria de Cultura actual es perd una capacitat important de dur a terme un equipament que tots coincidíem que era necessari. També vull dir que la regidora de Cultura que va defensar això en el seu moment és l'actual alcaldessa també, per tant crec que es necessitava donar més explicacions de per què es feia aquest canvi. Un tercer motiu és pel turisme. La Casa dels Gegants del Carnaval havia de constituir també un pol d'atracció turística que ajudés a dinamitzar comercialment el nucli antic, que acompanyés els visitants a travessar tot l'eix comercial de restauració, hostaleria, i ara ens quedarem sense el principal projecte turístic, l'obra que tothom tenia en ment de poder realitzar de cara al futur, perquè això, evidentment, queda totalment troncat. També un altre motiu per estar-hi en contra és la pèrdua molt important econòmica per l'Ajuntament. Aquest canvi de 180 graus del govern d'Esquerra més CUP en la visió de l'illa cultural fa que es malbaratin i es gastin molts recursos tant econòmics com de temps com també professionals i tècnics. D'una banda, la compra el que va costar Cal Manel, la contractació d'un dificultós pla d'usos per encabir-hi tot. Cal dir que aquí hi anaven molts usos.
hi anava l'alberg, hi anava la Casa dels Gegants del Carnaval, hi anava un mirador, hi anava una zona de treball i d'estudi compartit. Després també la contractació de l'avantprojecte i finalment l'encàrrec d'un projecte executiu als serveis tècnics que va paralitzar durant mesos aquesta casa i que m'agradaria saber quin cost ha tingut això, un cost molt i molt i molt important que d'aquesta manera es llançarà a la paperera perquè allà no s'acabarà fent la Casa dels Gegants de Carnaval. Quan val tot això? També crec que cal recordar de forma desafortunada que es va perdre un FEDER de 746.202 euros per fer aquest projecte i complementàriament un ajut de la Diputació que anava més amunt dels 300.000 i que feien més d'1 milió d'euros per tal de poder construir això i que l'Ajuntament de Solsona va haver de rebutjar quan ja el tenia concedit. 5. El temps ens ha acabat donant la raó. Després de tants anys d'intentar tirar pel dret i d'intentar encabir tots aquests usos que us estava dient, a Casa dels Gegants del Carnaval, Alberg, zona comuna d'estudi, mirador, nosaltres pensàvem que això era massa complicat d'encabir-hi. I vam fer moltes reunions, hi va haver molts esforços per part d'Estoa, el Padró, el Pere Quadrenc, arquitecte que va fer l'avantprojecte, una comissió que es va crear al respecte, hi va haver moltes reunions, també aquest portaveu que us parla també s'hi va reunir moltes vegades per intentar veure com podíem encabir tot això. Nosaltres ho veiem complicat, però sempre dèiem que el que s'havia de preservar d'inici i segur era la Casa dels Gegants del Carnaval, que l'únic que no es podia prescindir era d'això. Evidentment també és molt necessari un alberg, però pensàvem que potser es podia fer en altres llocs. Si es podia encabir, si no es podia no. Però el govern va defensar durant molts i molts i molts anys una versió totalment contraposada d'això, que ara ens sorprèn que de cop i volta passem del tot al res. 6. La nova utilitat. La nova utilitat que tindrà aquest equipament, que el Manel, per nosaltres no ens satisfà. No ens satisfà perquè posar-hi treballadors públics municipals creiem que no és la millor manera de donar-hi vida. A l'explicació del regidor d'Urbanisme i portaveu d'Esquerra a la comissió informativa es va dir que com que també hi ha molts locals buits, el nucli antic seria una bona opció obrir Cal Manel i posar-hi treballadors públics. Obrir-ho suposo un horari laboral. Sincerament creiem que no hi ha pitjor idea per tal de donar vida al nucli antic i que precisament el que podria atraure gent i fer obrir més negocis locals seria tenir un projecte clar i nítid a nivell turístic i cultural com la Casa dels Gegants del Carnaval. Tenir, en canvi, aquest espai al cor de la ciutat obert, això, moral i laboral, per funcionaris, pensem que no és el més adequat. I això no té res a veure amb que l'espai actual d'on està l'agència sigui l'adequat. Evidentment s'ha d'adequar i nosaltres creiem que com millors condicions tinguin els treballadors públics, més rendiment. Això no té res a veure, però creiem que l'ubicació no és la idònia. Igual que també pensem que l'actual emplaçament de la borsa d'habitatge, oficina d'habitatge és igual, no és l'adequat. Amb una habitació com es troba actualment creiem que no és l'espai adequat. Però aquí, en aquest lloc a Cal Manel, creiem que no és. 7, i vaig acabant. A l'antiga biblioteca, què hi farem? Vam preguntar-ho, no? Perquè ens creava el dubte de dir, bueno, i què hi posarem allà? Ho vam estar preguntant. Se'ns va dir que 1, 2 pisos, potser 2. Quan costarà adequar aquests 2 pisos? Creiem que això no sé si és també eficient poder fer aquest canvi, tot aquest puzzle per acabar ficant 2 pisos allà, quan al mateix lloc també sabem que hi ha la policia local i també podria ser una zona d'oficines perfectament municipals, que també tenia un altre racó de Solsona que estava endreçat, en una altra plaça, donant un altre tipus de vida, que pensem que hi ha bastant, que ja hi podria haver també treballadors municipals treballant amb les condicions adequades. I per últim, pla de mandat. He escoltat ara que s'ha parlat del pla de mandat. Ens agradaria saber aquesta ocurrència que hi ha hagut ara d'última hora demanant això, a quin programa electoral sortia, si el de l'Esquerra o si el de la CUP, perquè a nosaltres ens sembla que això és una improvisació, això no s'havia parlat mai i el que ens sap més greu, i amb això sí que vull acabar, és que amb aquesta obra farà impossible que nous governs que tinguin ganes de tirar endavant un projecte cultural, un projecte turístic com era el de la Casa dels Gegants del Carnaval, es vegi ara truncat fent aquesta actuació i posant aquests tècnics allà. Per tant, per tot això, nosaltres, com que igualment els altres 2 punts s'aprovaran amb la majoria que té el govern, nosaltres votarem en contra. Gràcies. Bé, nosaltres anunciem el vot a favor.
En primer lloc, pel que fa a la primera obra, doncs considerem que és imprescindible actuacions que vagin encaminades, que serveixin per eliminar barreres arquitectòniques i, sens dubte, en el camp de futbol, doncs, amb la configuració actual és una barrera per molts ciutadans i ciutadanes amb dificultats de mobilitat i amb famílies amb nadons i nens petits. Per tant, és una obra necessària i en la que creiem que s'ha de prioritzar. Pel que fa a la reforma del passeig, doncs, l'estat de conservació actual demostra que també és necessària una rehabilitació i per això també el caràcter prioritari d'aquesta obra. I finalment, pel que fa a la reforma de Cal Manel, doncs, tenim com a servidors públics el deure de conservar i mantenir en bon estat els immobles municipals i, per tant, apostem també per aquesta obra amb diversos objectius. Primer és la conservació del patrimoni municipal, on una setmana en la que s'ha tirat de premsa i s'ha tirat de xarxes socials parlant de la necessitat d'inversió en instal·lacions i patrimoni o moble o immoble municipal, és també necessari fer aquesta obra i, per tant, ens sembla contradictori les manifestacions que hem anat podent llegir aquesta setmana amb la intervenció que hem escoltat avui del portaveu de Treballem. És un deure que tenim conservar-lo. Després també donar-li un ús, perquè no només les coses les hem de tenir conservades, sinó que també a més les hem d'usar i no n'hem de fer de noves si ja en tenim de pròpies i de construïdes i, per tant, donar-li un ús i donar-li un ús digne com pugui ser l'emplaçament de l'Agència de Desenvolupament Local amb els 15 treballadors que té actualment, doncs ens sembla que és encertat. A més, també fer una obra que faci accessible l'espai i que doni vida als baixos. També ens sembla que per això que és una decisió encertada i necessària. Ja no només perquè hi ha baixos que s'estan tancant, són moltes les vegades que parlem de que és necessari donar vida als baixos, que si perquè no els hi donem uns altres usos, doncs aquest és un. I l'altre també, una altra raó també podria ser recuperar l'actual espai on està ubicada l'Agència de Desenvolupament per destinar-la a habitatge, que és el que hauria d'haver estat ja una vegada l'antiga biblioteca la va deixar de fer servir. Pel que fa a la intervenció del Marc, en el que deies que és un malbaratament econòmic, aquí coincidim, podríem arribar a coincidir parcialment en què tot l'anterior projecte d'instaurar-hi un alberg i tots els usos que se li volia donar al nostre grup municipal d'Alternativa per Solsona CUP no li agradava. De fet, diria, no puc assegurar, ho he estat buscant però no ho he acabat de trobar, que vam ser els únics que hi vam votar en contra, probablement, o si més no, nosaltres hi vam votar segur en contra d'establir-hi el que s'hi volia establir. Ja vam manifestar també en aquell moment que ens semblava que el projecte era massa ajustat i que no s'adequava a les necessitats que tenia Solsona i per això no érem ni seguim sent partidaris d'ubicar-hi un alberg per això. I pel que fa a la Casa dels Gegants, la veritat és que parles en concret com si no hi hagués actualment una ubicació per als gegants de Carnaval i res més en contra de la realitat. Els gegants de Carnaval tenen una ubicació ben digna. Cada any reben moltíssimes famílies que manifesten el seu agrat i el seu contentament amb la ubicació actual i ens consta que s'ha parlat amb altres agents vinculats al món del Carnaval i que tots han manifestat, o si més no així se'ns ha traslladat, que estan contents i satisfets i conformes amb la situació, amb la ubicació actual. Per tant, ens sembla que és un projecte que s'ha de fer i que finançar-lo amb els fons PUOS, que és una oportunitat. Afegeixo, és cert que en aquest cas es va arribar a un projecte que podríeu considerar que estava molt acotat o poc acotat. Realment el pressupost total final d'aquest projecte, tot i tenir aquella subvenció, era inassumible per l'Ajuntament i per això, tot i que això no agradava a ningú i a nosaltres menys, ho vam tirar enrere. Però quan ens plantegem què hi passa, perquè fa molt temps que no hi està passant res,
Doncs jo personalment, i en aquest cas com comentava la Pilar, en una reunió on hi havia l'Associació de Festes del Carnaval, on hi havia Solsona Experience i on hi havia la Colla Gegantera, vaig preguntar explícitament si consideraven que era un bon lloc, que era un lloc idoni, i atès que la resposta de les tres parts és que no, és que en aquell lloc no hi cabien tots els gegants, que on són ara hi ha l'exposició de tot, és aquí on comencem a buscar-hi alternatives per, com això que dèiem, per poder posar a servei municipal els equipaments que tenim. Per tant, saps perfectament que sóc molt partidària que hi hagi aquell lloc existeix, però en la proposta que hi havia, cap de les tres potes importants, en aquest cas que gestionen el local boig o que estan darrere del local boig, no veien bé aquest nou emplaçament i aquest museu perquè quedava petit. No sé si voleu afegir alguna cosa. Molt breu, referent al que ha explicat la Pilar, jo no sé què d'aquesta setmana, de no sé què de les inversions, nosaltres estem plenament d'acord amb tu que s'ha d'actuar a Cal Manel, però crec que no estem d'acord amb el que s'ha de fer. Però vull dir que estem d'acord que s'ha d'actuar, això és evident, i també a Cal Metge Soler i també a tot arreu on tingui l'Ajuntament, amb els solars que tingui, que s'hi facin les coses que siguin necessàries. Sobre el que ha passat en el passat amb la CUP i tot aquest projecte, bé, jo crec que estava bastant d'acord. Sí que presentava dubtes sobre el tema de l'Alberg, però ja estava d'acord amb aquest projecte, no? I t'ho dic jo, que jo vull dir, no, això era l'altra legislatura que es van començar a... I llavors, l'ubicació, es diu l'ubicació actual dels gegants de Carnaval. Sí, bueno, també tenen ubicació actualment els tècnics, vull dir, els tècnics també tenen un lloc per anar a treballar i també es va dir a la comissió informativa que no era per un tema d'espai, perquè si s'hi pot fer 2 pisos també hi poden treballar 15 persones, vull dir, es pot dignificar tot d'una manera o d'una altra, o poden anar a un altre emplaçament. Vull dir, nosaltres això sí que volem deixar clar que no anem en contra de l'agència, ho repeteixo, que el que volem és que tinguin les millors condicions possibles per treballar, però no aquí. Creiem que és malbaratar un espai importantíssim. I això que dieu, torno a repetir, pla d'usos, avantprojecte i projecte. Jo no sé quan pot costar això, però això és agafar-ho i llançar-ho a la paperera, i val molts diners, estem parlant de molts i molts diners. I per últim, respecte al que deia Judit, això de que no hi cabien tots els gegants de Carnaval, nosaltres ho vam dir milions de vegades. Se'ns va justificar, està justificat amb documents de l'Ajuntament, tant de museïtzació d'una empresa tan prestigiosa com és Astor, com l'avantprojecte, com el projecte, de que no feia falta. Era fantàstic perquè era immersiu, es podia fer moltes coses i evidentment hi havia d'haver renúncies, no? Però en aquell moment hi estaven d'acord també els del Carnaval, no? I hi havia molts dubtes i moltes coses, però creiem que el que sí que s'ha de dir és que la ubicació actual no és la millor. Evidentment que hi ha millor això que res, això és el que hi ha, però no és un emplaçament definitiu i no estem parlant de la mateixa cosa, perquè si volíem treure un aprofitament turístic, un aprofitament de tenir clar quin eix volem que segueixin els turistes, els visitants quan arriben a Solsona, que els puguem portar al cor del nucli antic, que no hi havia millor emplaçament que aquest. Per tant, crec que les opinions del Carnaval a vegades s'utilitzen per part del govern de cap aquí o de cap allà, perquè aquí hi havia una comissió d'excarnavaleros històrics que van estar durant molt temps donant idees i aportant per fer això. També em pregunto on queda això, no? Tota aquesta feina que es va fer de recollir, de dinamitzar aquests grups, tot això on queda, no? Perquè tan vàlid deia ser llavors, quan ho deia l'Ajuntament, com tan vàlid és ara. Simplement això, que estem d'acord que s'ha d'invertir i que s'hi ha d'actuar, però no estem d'acord amb el que s'hi ha de fer. Gràcies. M'imagino que anem canviant i la gent que hi ha davant de les entitats canvien i per tant les maneres de fer també. Si vols dir alguna cosa, afegir alguna cosa, Elis? Sí, no, només que sense desmereixer, com ha dit el Marc, el lloc on ocupen ara els gegants, vosaltres ja sabeu i ho hem dit moltes vegades que la nostra idea seria de fer un museu com a centre d'interpretació del Carnaval. Per tant, ni el lloc on són ara ni aquí Cal Manel, vull dir, no hi cabrien. Llavors, doncs això, els usos, evidentment, potser no són els millors, que es volen destinar a Cal Manel, però si recupera el patrimoni, doncs, mira, endavant. Gràcies. Ai, perdó, Pilar. Abundant en la idea, vull dir, crec que al final és posar també l'accent on són les coses importants. Amb aquesta proposta s'està aconseguint recuperar 2 pisos i reubicar uns treballadors
en un equipament municipal que no generarà ni despeses de lloguer, ni cap altra despesa. Els gegants ja tenen una casa, et pot no semblar adequada, les entitats que els gestionen els hi sembla adequada, doncs crec que la proposta té més avantatges que desavantatges des del nostre punt de vista. Segurament no coincidim, em preocuparia al contrari. Bé, gràcies. Doncs, si us sembla, portem aquest punt a votació. Vots a favor? Vots en contra? Doncs la proposta presentada s'aprova per 9 vots a favor i 3 vots en contra dels regidors de Treballem per Solsona. Bé, passem al punt número 6, que és l'expedient 2079/2024, que és la petició a la Generalitat de Catalunya de la dissolució de l'ARE de la Cabana del Màrtir. Bé, el terme ARE és el que correspon a una àrea residencial estratègica. L'any 2009, degut igual que ara, en aquests moments, és a dir, a la manca d'habitatge que hi havia, la Generalitat de Catalunya va crear aquests AREs, va crear aquestes zones en diferents municipis de Catalunya amb uns plans directors urbanístics, és a dir, amb un dibuix de les zones diferents als que teníem de base als municipis per tal de poder tirar endavant i fer més habitatges. Aquests plans va semblar que en aquell moment era una cosa molt important perquè realment es feia una projecció de moltíssims habitatges pel municipi i era una cosa molt necessària, però aquest ARE queda aturat, queda estancat i a partir de l'any passat la Generalitat de Catalunya treu una normativa, comença a treballar amb una normativa per tal de fer una dissolució del consorci. Aquests AREs, per fer-ho senzill, tindrien com dues parts, una part de gestió que està gestionat per un consorci i aquesta part que us comentava d'aquest dibuix, d'aquest mapa diferent de la zona d'on es construirien habitatges i on no. En el moment que la Generalitat de Catalunya contacta amb l'Ajuntament de Solsona per tal de dissoldre aquest consorci, aquests consorcis hi ha d'haver la seva dissolució, si dic alguna cosa malament, secretari, em corregeixis, perquè és molt tècnic, hi ha d'haver la dissolució d'aquests consorcis a finals d'aquest any, del 2025. L'Ajuntament de Solsona el que es planteja és que en el moment en què dissolem aquesta eina de gestió també volem que es dissolgui aquest mapa, aquest dibuix que us explicava de com ha de ser aquella zona, com s'ha d'urbanitzar aquella zona. Bàsicament per un punt important. En el moment en què es genera aquest ARE, es genera el que urbanísticament es diu un sector, és a dir, tota la zona s'haurà d'urbanitzar alhora. Per tant, tots els propietaris s'han de posar d'acord per urbanitzar tota aquesta zona més gran. En les nostres normes subsidiàries, en el nostre PUOCS, això ho teníem dividit en 3 sectors, de manera que si mai els propietaris volen urbanitzar una zona, queden unes zones més petites, és més fàcil que per aquests propietaris es puguin posar d'acord i tirar endavant aquestes urbanitzacions que realment són projectes molt costosos. Per tant, el que portem a ple és el fet de demanar aquesta dissolució també, no només del consorci que ens ve donat per norma, sinó de poder tornar en aquella proposta urbanística que l'Ajuntament de Solsona ja tenia en aquesta zona. Teníem por, teníem inquietud que dissolent el consorci ens quedés aquest dibuix, i potser és d'una manera col·loquial però perquè se m'entengui, d'aquest dibuix físic, d'aquesta manera d'urbanitzar la zona i que els propietaris petits que hi ha en aquesta zona posteriorment no poguessin mai arribar a urbanitzar perquè s'haurien de posar d'acord amb una superfície molt més gran. I per tant una mica ho he volgut explicar així, ho he intentat fer pedagògicament i poc tècnic, però perquè se m'entengui, doncs el que portem a ple avui és demanar que en el moment en què es dissolgui aquest consorci també es dissolgui aquest pla urbanístic especial que és una cosa que va decidir la Generalitat, que en aquest cas l'Ajuntament no hi podia dir com ho volia, sinó que era a nivell supramunicipal i per tant el que demanem és poder demanar a la Generalitat que en el moment en què es dissolgui el consorci aquest pla urbanístic torni a la proposta que tenia l'Ajuntament per aquesta zona o per aquest sector. No sé si m'ha entès bé, però no sé si voleu fer alguna aportació, Núria.
No, ho has explicat molt bé, perquè ho entenguem. De tota manera, això facilita que es puguin posar d'acord els veïns perquè estem parlant d'àrees més petites, però sí que és cert que afectarà d'alguna manera a alguns dels propietaris. Llavors, des de la comissió informativa se'ns va comentar que alguns dels propietaris ja estaven d'acord amb aquest canvi. El que ens preocupa a nosaltres és que no s'hagi parlat amb tots els propietaris afectats tenint en compte la importància del canvi. Perquè, per exemple, per canviar un tòtem del porta a porta, passant-lo de davant d'un comerç alimentari a l'altra banda del carrer, on hi ha un camp sense edificar, sol·licitem l'acord per part de tota la comunitat de veïns. Ja està bé. Però per contra ens trobem davant d'aquest tema de sòl urbanitzable, per tant un tema important, i només parlem amb una part dels veïns, que a més, curiosament, és la que hi està a favor. Llavors, com que des del nostre grup desconeixem les conseqüències que pot tenir això per tots els veïns, ens abstindrem. Gràcies. Marc? Bé, estem d'acord amb el que es planteja. Evidentment, aquesta situació que hi havia abans de la bombolla immobiliària del 2008 doncs era totalment diferent a lo que ens trobem actualment i té sentit dissoldre l'ARE i també conseqüentment el consorci. I per això, per tant, de poder tornar d'alguna manera al POM primigeni i que sigui més fàcil amb sectors o amb zones més petites que es pugui desenvolupar. Igualment, també demanem que, ja que es fa això, i també és una zona força consolidada urbanament a nivell que hi ha l'escola del Vinyet pel mig i ha anat creixent la ciutat també per allà, que l'Ajuntament prengui part, així com a altres llocs, però prengui part per tal de desenvolupar això i que es pugui també mediar amb els propietaris per tal que es puguin desenvolupar nous sectors a la ciutat i en aquest cas aquest crec que també és força adequat per la zona en la qual es troba creixent Solsona. I finalment sí que no ens agrada i coincideixo una mica amb el que deia ara la Núria. Jo vaig preguntar a la Junta de Portaveus, a la comissió informativa, si s'havia parlat amb els veïns, perquè aquí hi ha afectacions, o sigui, evidentment hi ha afectacions pels que ens estaven dins l'ARE, però també hi ha afectacions pels que ens colindaven amb l'ARE. Es va explicar que s'havia parlat amb el principal, però no amb tots. Jo he pogut parlar amb alguns d'ells i m'han dit que no s'hi ha parlat. Pensava que en aquesta setmana que hi havia de coll s'hauria fet la feina i a última hora se'ls hauria avisat, però crec que Solsona és prou petit com per agafar el telèfon i explicar, mira, anem a portar això al ple, que no se n'enterin per la premsa i dir, escolta, com quedarà això, com quedarà allò, com quedarà aquestes vies, com quedarà això. Penso que hagués estat l'adequat i la sorpresa, perquè alguns d'ells estan d'acord amb que es faci això, però d'alguna manera saber quines conseqüències podrà tenir tant pels que estaven dins l'ARE com pels que d'alguna manera colindaven. Per tot això nosaltres votarem a favor, però sí fent aquesta observació. Gràcies. Gràcies. Pilar? Sí, clar, la proposta és la dissolució, demanar la dissolució de l'ARE per retornar a l'estat anterior que ja dibuixava el POM, i perquè el pla director xafava, com ens explicava la secretària el dia de la comissió informativa, xafava el POM. No es tornar a una situació diferent, no es proposa anar a una situació diferent a la que mai hagués existit, sinó que la proposta seria retrotreure'ns al moment, a la situació del POM que ja per l'aprovació ja es van fer les publicacions, ja es va fer tot el que s'havia de fer, vull dir que no és una situació nova, és una situació que ja existia i és la que ja havia estat publicada, la que havia estat aprovada, etc. Vull dir que això no és nou, és tornar al que ja existia, per tant no genera tanta diferència. Bé, una mica, és veritat, és a dir, que no s'ha parlat amb els veïns i és un tema que s'ha de fer, però una mica venia donat pel fet que el que ens generava angoixa és que es fes una dissolució d'aquest consorci, per tant, de l'òrgan gestor, i posteriorment no poguéssim endreçar aquest pla urbanístic que ens quedava a la ciutat. Però, evidentment, entomem el que ens esteu dient i, evidentment, és una cosa que tenim pendent i, per tant, es parlarà amb tots els propietaris i, si és necessari, amb els propietaris colindants. Si us sembla, portem aquest punt a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Doncs la proposta presentada s'aprova per 10 vots a favor i 2 abstencions del grup municipal de Junts.
Bé, el segon punt de l'ordre del dia és l'expedient 565/2025, que és la bonificació de la llicència d'obres de l'associació Missol per a unes obres que es fan a la pujada del seminari. Bé, doncs, com bé sabeu, hi ha un impost sobre les construccions, hi ha un impost que és l'ICIO, que en aquest cas cobra l'Ajuntament de Solsona, però que en la nostra ordenança ja en l'article número 6 contempla la possibilitat de fer una bonificació del 80% quan aquestes obres es puguin declarar d'interès i que en aquest cas siguin de circumstàncies educatives, sanitàries o assistencials. En aquest cas la Missol ens ha entrat una petició d'una llicència, que demana una bonificació d'una llicència d'obres i en aquest cas d'aquest impost està clar que les taxes per llei no es poden bonificar, però sí que aquest impost de l'ICIO considerem que la Missol té compleix aquestes coses que tenim contemplades a l'ordenança i per tant el que volem portar a ple és de poder donar-los aquesta bonificació en aquest impost. No sé si voleu comentar alguna cosa, Marc. Bé, felicitem el govern per aquesta acció. Ho vam demanar quan els últims anys s'havia passat que la Generalitat demanava que se l'eximís de pagar aquest 80%. L'altre se'ns feia com una mica raro que se li perdonés a la Generalitat i en canvi a les entitats, com per exemple pot ser Missol en aquest cas, això no es fes i com que ho vam demanar ara estem plenament d'acord que s'acordi això avui. Sí, el projecte de rehabilitació que planteja a Missol són obres de millora a l'edifici que actualment ocupen per millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat i les famílies i les seves famílies al llarg de tota la seva trajectòria vital, creant i gestionant els serveis i suports necessaris. Per nosaltres l'entitat de Missol és una entitat molt arrelada al municipi, amb una implicació indiscutible en la vida i en la cohesió social de Solsona. Per tant, l'obra, al nostre entendre, té un interès municipal per circumstàncies assistencials òbvia i evident. En altres ocasions, en altres plens, havíem tingut ocasió al nostre grup municipal de manifestar-nos respecte a les bonificacions d'ICIO que demanava la Generalitat. En aquelles ocasions nosaltres havíem votat en contra de la bonificació a favor de la Generalitat perquè érem del parer i seguim sent del parer que la Generalitat ha de fer les obres que li toque i pagar els impostos que li toque per ser i demostrar més sensibilitat en demandes d'infraestructura, educatives, sanitàries, assistencials, logístiques, principalment en tot el Principat, però principalment en aquelles comarques més allunyades de l'URB. El que ens porta avui aquí és un cas diferent, entenem que per raons, ja ho hem dit, de beneficis assistencials considerem que és meritori fer aquesta bonificació de l'ICIO i per això hi votarem a favor. Gràcies. Doncs, si us sembla, portem aquest punt a votació. Vots a favor? Doncs la proposta s'aprova per unanimitat. Bé, doncs passem al següent punt, que és el número 8, que és donar comptes i decret d'alcaldia 38/2025, pel qual s'aprova la liquidació del pressupost de l'exercici 2024, que és l'expedient 302/2025. Bé, el pressupost de l'Ajuntament de Solsona, definitiu de l'Ajuntament de Solsona el 2024, ha sigut de 12.429.109,83. El que teníem d'inici era de 11.479.496,42, perdoneu. Tenim un total pendent de pagament de 1.228.325,27. Tenim un total pendent de cobrament de 1.646.521,03 i tenim un resultat pressupostari positiu de 531.141,48. Per explicar-ho fàcil, doncs, la diferència entre els ingressos i les despeses són aquests 531.000 euros, dels quals 259.638,32 són diners que tenim compromesos pel 2025. És a dir,
aquells pagaments d'aquelles obres que no hem pogut acabar el 2024, pressupostàriament les passem per pagar el 2025. El romanent de tresoreria acumulat és de 1.011.255,65. El grau d'execució del pressupost amb despeses és del 95,28%. Això vol dir que sempre que explico el pressupost dic que ho diu la paraula, pressuposem què passarà durant l'any. Això no vol dir que sigui. Doncs és un percentatge important. Aquí aquest percentatge del 95,28% ens diu que vam pressuposar quasi bé, molt bé, totes les despeses que tindríem el 24, estan un 95% sobre 100. I en el cas del grau d'execució del pressupost d'ingressos és del 93,50. Per tant, vam pressuposar molt bé els ingressos que tindríem. La valoració que fem és positiva, tots els factors que la norma ens obliga a tenir, els tenim i els tenim correctament. Això fa que, tot i que hi ha un endeutament, i en aquest cas, per exemple, hi ha un endeutament viu de 2.664.583,78, és un rati de deute del 25,47%, doncs podem dir que l'Ajuntament de Solsona és un ajuntament poc endeutat, tot i que les xifres ens semblin molt elevades. Per tant, com a regidora i en aquest cas com a alcaldessa, donar les gràcies a Intervenció. Intervenció pateix molt perquè a final d'any puguem tancar sempre els comptes d'una manera positiva i això realment no és fàcil i per tant aquí també agrair. No sé si voleu comentar alguna cosa. Bé, Montse, felicitar-vos a tot l'equip per aquest grau d'execució del pressupost. Ja ho hem comentat a la Comissió de Comptes, un 95% és una xifra excel·lent, però prioritzem el nivell d'execució, prioritzem un nivell baix d'endeutament, però ens agradaria de cara als propers pressupostos animar-vos a donar prioritat a uns pressupostos més ambiciosos en tots els sentits, perquè estem dient que el grau d'execució cada vegada és més gran, però potser perquè cada any els pressupostos s'assemblen més. D'acord, ja està, res més. Marc? Jo no vull repetir per cada any, dic el mateix. Per tant, crec que l'Ajuntament de Solsona, qui arribi a actuar al govern, doncs, si obre el calaix, a falta que hi hagi una sorpresa molt gran, no es trobarà Talarany, sinó que es trobarà una situació sanejada. Per tant, això és de felicitar a la gent que ho porta, tant a la part política com a la part d'intervenció, i també d'igual manera destacar en positiu aquest any el grau d'execució, que poques institucions arriben a aquesta execució. Per tant, això és una bona notícia. Però jo crec, com sempre dic, que el problema a l'Ajuntament de Solsona no està amb el tema tècnic o amb el tema d'intervenció que vigilen els números, sinó que està amb l'ambició política i amb la capacitat de tirar projectes transformadors endavant. Llavors, per la part tècnica, econòmico-financera, doncs, evidentment, estem d'acord i no tenim absolutament res més a dir que tot segueixi així. Gràcies. Gràcies, un segon punt, que també és el punt número 9, que és donar comptes dels informes de morositat, execució pressupostària i període mig de pagament del quart trimestre del 2024, que és la... Perdó. Ai, Roser, perdó, repeteixo, no havia obert el micro. Passem al punt número 9, que és donar comptes dels informes de morositat, execució pressupostària i període mig de pagament del quart trimestre del 2024, que és l'expedient 125/2025. Bé, pel que fa els terminis previstos, són de 30 dies, els pagaments realitzats durant el trimestre dins del termini legal s'han fet 1.463 pagaments amb un import de 1.124.913,7, és un 76%. La resta de pagaments tenen un nombre de 105 per un valor de 339.077,2, és el 26%, i el total de pagaments que s'han fet durant el trimestre pugen a 1.568 amb un import total de 1.463.990,09. Poques coses més a afegir. No sé si voleu donar comptes de... Sí? Bé, doncs passem a la segona part del ple, que és
la part d'informes i resolucions. No sé si vols comentar tu, Esther. Molt bé. Sí. Bon vespre. Pel que fa a la regidoria de Governació, dir-vos que finalment les reunions amb la plantilla de la policia local i la mediadora estan a punt d'arribar al seu final i estan anant molt bé. Estem molt a prop de tancar un acord de l'annex del conveni que millora les condicions de la policia local, les condicions laborals i econòmiques. No us puc avançar res encara perquè evidentment es tracta de reunions confidencials. De seguida que hi hagi un acord tancat us en farem partícips tant com vam quedar. A la regidoria d'Educació, explicar-vos que el passat 19 de març, com ja sabeu perquè ha sortit a tot arreu, es va dur a terme a la sala polivalent la segona Fira Informat, amb l'objectiu de donar a conèixer l'oferta formativa de postobligatoris a tots els alumnes del territori Solcar, i que va anar molt bé i van participar al voltant d'uns 600 estudiants. Dissabte passat també es van dur a terme a l'Escola Arrels els mock exams, les proves per les persones que volen presentar-se als certificats de Cambridge, i van participar al voltant de 100 persones. I d'altra banda, aquesta setmana també ha començat la campanya de les dents fortes i sanes, que es coordina des d'aquí, des de l'Ajuntament, i que fa arribar un kit de neteja dental a tots els alumnes de primer de primària perquè assoleixin uns hàbits saludables d'higiene dental. I en tema salut, informar-vos que dimarts de la setmana que ve, 1 d'abril, està convocada la taula institucional de la taula de salut mental per donar compte de tota la feina que s'ha fet fins ara. I això és tot. Gràcies. Maria? Bona nit. Pel que fa a la regidoria de feminismes, el Carnaval, els punts liles fixes van anar molt bé. No es va registrar cap incidència cap dels 4 dies. Les dues entitats que van gestionar aquests 4 dies van valorar molt positiva la ubicació que s'ha fet aquest any i també de l'espai de dins. Des de la Matriu, que és l'espai familiar que es va engegar el passat mes de febrer juntament amb la regidoria d'Infància, organitzarà el pròxim 3 d'abril el primer cicle de xerrades amb una sessió sobre el neurodesenvolupament de l'etapa dels infants dels 0 als 3 anys i estarà a càrrec de l'Anna Guilanyà. I també, finalment, pel que fa a la programació del 8M, ens queda també recordar-vos que el pròxim 2 de maig al Teatre de Solsona farà l'obra de 200.000 dones. És una obra de teatre d'Anna Tamayo i Àngela Palacios que denuncia el paper de les dones en la història i la seva lluita pels drets i la igualtat. A més, també exposa el vincle entre el passat i el present de la nostra lluita feminista. Pel que fa a la regidoria de transparència, l'Ajuntament aquest any revalida per 9a vegada el segell Infoparticipa, que aquest segell és el reconeixement de la qualitat i transparència de la comunicació pública local. Aquest s'atorga anualment per la UAP a partir de l'avaluació de les webs corporatives. I és important destacar que aquest any l'Ajuntament de Solsona ho fa amb una puntuació la puntuació més alta i hem aconseguit el 98%. Fins ara encara no havíem aconseguit. Complim 51 dels 52 indicadors que s'avaluen, d'una banda la transparència informativa de la corporació i d'altra banda la informació per la participació. Aquesta puntuació ens situa com l'Ajuntament més ben valorat de la democràcia de Lleida, on només hem obtingut el segell l'Ajuntament de Solsona i la capital de Lleida. A més, aquest any també hem rebut el Premi Extraordinari per la redacció de les notícies. Per tant, el pròxim dilluns la Judit anirà a recollir el premi, el segell, a la Universitat de Barcelona. I res, que moltíssimes gràcies a la feina feta a la Noemí, que es fa un molt bon currazo. I res, i per últim, també com moltes
sabeu, és l'última setmana del mes de Ramadà, que és una festivitat que celebren molts ciutadans i ciutadanes de Solsona, i ens han arribat des de l'Ajuntament si es celebraria l'iftar comunitari, que ja l'últim any també es va celebrar, però aquest any sí que, parlant amb el nou president de la comunitat musulmana de Solsona, ens ha informat que hi ha hagut un canvi de junta i han preferit esperar i entre que s'estan assentant i posant-se tot a lloc, hem acordat que l'any que ve ens tornaríem a seure i tornaríem a valorar la possibilitat de fer el nou iftar. I ja està, això és tot. Gràcies, Maria Joan. Bé, hola de nou. Espero que la veu no em faci ara una mala jugada, però bueno, intentarem anar per feina. No, tranquil·la. Pel que fa a la regidoria d'esports, s'han fet un seguit d'actuacions al camp de futbol per millorar la seguretat. Per un costat s'ha eliminat aquell cantell del costat de la grada i dels vestidors, que era un punt força perillós. Per l'altre costat també s'han instal·lat unes portes metàl·liques que delimiten millor l'espai dels vestidors per evitar que persones alienes puguin accedir en aquesta zona que és exclusiva per a jugadors i àrbitres. A part, s'ha instal·lat també una porta al mig del camp per facilitar entrades, especialment en partits de futbol 7, que actualment havien de passar pel mig del camp, i una altra porta al córner de sota l'institut, on allà el club guardarà unes porteries que té. Amb aquestes actuacions donem resposta a una petició del Club Futbol Solsona. Per últim, també s'han instal·lat unes planxes metàl·liques al gol nord i a mesura que puguem s'acabaran de posar totes les tanques al voltant de les tanques que envolten el camp i que encara no en tenen. Això ho hem fet que, malgrat que normativament complíem amb les mesures de seguretat, són unes mesures destinades a com deia, a permetre a reduir els riscos del camp de futbol. Des dels serveis funeraris estem molt contents i fem una bona valoració de la xerrada que es va fer el mes de febrer amb el filòsof Francesc Torralba, tant pel número d'assistents, que pràcticament es va quedar petit a la sala del centre cívic, com pel feedback que hem rebut tant del grup Matís, que és qui ens gestiona l'espai al dol, com dels assistents. Enguany, per primera vegada, s'inclourà des del servei d'acompanyament al dol un taller durant la Setmana de la Gent Gran i pels vols de Tots Sants es realitzarà una exposició sobre el dret a morir dignament. Pel que fa al Servei Municipal d'Aigües, com vam publicar la setmana passada, es van posar en marxa la miniturbina hidroelèctrica que alimenta 13 fanals d'aquí al camí de Cal Sotaterra i que en pot alimentar fins a 70. Això al final és una aposta per aprofitar els recursos que tenim i energia verda en un sector de Solsona. Seguim amb la renovació dels comptadors, que ja en portem uns 1.000 i per tant ja tenim la meitat de comptadors de telelectura instal·lats. I llavors informar que ho vam notificar una mica breu amb una nota de premsa. Aquest cap de setmana hi va haver una esllavissada d'una pedra d'unes 12 tones que va impactar a la captació que tenim al riu Cardener. Les afectacions han estat sobretot estructurals, però afortunadament, tot i que la pedra va impactar a la paret on tenim les instal·lacions elèctriques i la tuberia que bombeja l'aigua, el servei no es va veure afectat. Els propers dies, juntament amb la comunitat, que també té una part de les instal·lacions, treballarem conjuntament per estabilitzar tota aquella zona per tal que hi hagin futures esllavissades. Des de la brigada s'han instal·lat unes taules de mobiliari de pícnic a la zona del polígon dels Ametllers i al parc de la sala polivalent. També s'ha posat una tanca per separar les pistes del carrer Segarra i el Caldemoles per tal de diferenciar millor l'espai de joc destinat al bàsquet i el del futbol. També s'han finalitzat els treballs de col·locació de 3 fanals solars a l'avinguda Sant Bartomeu, que això també és una demanda dels veïns, que feien com una ruta circular que unia el barri de les 6 amb la cabana del Màrtir i realment és una zona molt concorreguda, per tant ara tenim aquesta continuïtat lumínica d'aquesta circular. S'han executat treballs de pintura vial en diferents punts del municipi, així com la paret del seminari, on les properes setmanes el Consell d'Infants hi realitzarà alguna coseta. I també s'han tret diferents pintades en parets del municipi. Llavors, faig un parèntesi i veig una mica d'aigua. En els propers dies, quan el temps ho permeti, la brigada municipal durà a terme un arranjament general dels camins del Vinyet, que les pluges d'aquest últim mes han fet que actuacions que teníem previstes fa
setmanes no s'hagin pogut fer i ara se'ns han acumulat diferents actuacions. I això ho farem quan el terra estigui més eixut per tal que, evidentment, les intervencions siguin millors. El mateix passa en llocs com a Camp del Serra o a Pàrquing del Capdamunt del Passeig, que malgrat es van arreglar, les pluges han tornat a produir aquests forats i per tant hem d'esperar uns dies que s'aixugui una miqueta del terra. També ara és l'època de la campanya més important de desbrossament. L'últim mes pràcticament tampoc s'ha pogut fer res per les pluges i fa pensar que les condicions meteorològiques que hem tingut aquestes setmanes farà que l'herba creixi molt a tot arreu i per tant des de la brigada s'intentarà agilitzar al màxim aquests treballs per tot el municipi i com deia centrarem els esforços en aquest tipus de tasques. Pel que fa a l'aplicació tenim 1.830 usuaris, s'han rebut 323 incidències, de les quals s'han resolt 81 amb un temps mig de resposta de 4 dies. Llavors, abans d'acabar, volia parlar una miqueta sobre enllumenat, que aquesta setmana passada hi ha hagut una avaria important al barri de la Cisa, provocant que el barri es quedés algunes hores a les fosques durant 4 nits seguides. Primer de tot, en nom de l'equip de govern, lamento les molèsties que això hagi pogut causar i demanem disculpes a tots els veïns i veïnes afectats. Les pluges intenses d'aquesta setmana han provocat humitats i filtracions d'aigua en alguns dels 61 fanals del barri. A part, alguns punts de la xarxa presenten un dèficit d'aïllament que això ha dificultat la resolució de l'avaria que fos immediata. Llavors, degut a les condicions meteorològiques, el que vam fer, perdoneu que ho he perdut, i per no descuidar-me res. Vale, sí. Són els ordinadors. Ara, degut a les condicions meteorològiques, el que es va fer va ser desconnectar aquells fanals que feien saltar la xarxa per tal de garantir la continuïtat del servei mentre no es podia resoldre l'avaria de forma definitiva i, si menys no, tenir un enllumenat de mínims per tal d'evitar que tot el barri estigués a les fosques. A partir d'aquí, en els propers dies es renovarà el quadre elèctric i se sectoritzarà la instal·lació per tal que en casos d'incidències l'afectació sigui menor, perquè actualment els 61 fanals del barri depenen del mateix quadre i de la mateixa línia elèctrica. Paral·lelament, la setmana vinent començarem a substituir els trams de xarxa que presenten més dèficit d'aïllament. Aquestes actuacions al barri de la Cisa ja estaven previstes, però evidentment que els fets de la setmana passada ho han accelerat i per tant ho prioritzarem perquè això no torni a passar. Aquesta posada al dia de la xarxa de llum de la Cisa ha de procedir al canvi de lluminàries de vapor de sodi, que són les actuals, cap a l'enllumenat LED. Però arribats a aquests punts m'agradaria entrar més en detall sobre tot el que s'ha fet, s'està fent i es farà en relació a l'enllumenat a Solsona. Segurament assumeixo les responsabilitats perquè en diferents plens s'ha parlat d'enllumenat i possiblement no hagi entrat a fons en la qüestió, com per exemple si faig en el cas de la xarxa d'aigua. Llavors, primer de tot vull distingir entre actuacions estructurals i actuacions puntuals. Quan parlo d'actuacions puntuals em refereixo a la substitució d'una lluminària que s'ha fos, un rellotge que s'ha desprogramat, incidències molt concretes. Aquestes es poden resoldre ràpidament i sense grans treballs i en alguns casos es poden demorar perquè o falta alguna peça o perquè s'ha de localitzar exactament quin és el focus de la incidència. Per l'altre costat hi ha les actuacions estructurals, que se n'han fet moltes i encara evidentment ens en queden. El problema que tenen aquestes actuacions és que aparentment no es veuen i per tant es pot arribar a tenir la percepció que no s'ha fet res. I per això és quan dic que segurament això ho haguéssim hagut d'explicar com es fa en el cas de la xarxa d'aigua. En aquest sentit, aquest últim any s'han prioritzat aquelles actuacions enfocades en incrementar la seguretat de l'enllumenat. Per exemple, s'han trobat caixes i clavejats cremats que s'han substituït o punts de llum i xarxa que no tenien terres i per tant hi havia risc que algú es pogués enrampar. Som conscients que en diferents punts del municipi hi ha dèficit d'aïllament, en part degut a que en el moment que es van fer les instal·lacions no es van entubar el cable, sinó que es van enterrar directament a terra i tampoc s'hi van posar proteccions mecàniques. Això a l'hivern, en episodis d'humitat, en genera aquestes incidències i per tant és cap on s'ha d'anar i on estem anant. Com deia, aquests problemes ja es van resolent, però alguns d'aquests trams més crítics encara ens queden pendents d'actuar, com s'ha demostrat aquesta última setmana. Per últim, també s'ha parlat de poca inversió. Llavors, només voldria, i ja per anar acabant, que aquest any passat s'han destinat 200.000 euros a canviar prop de 600 fanals LED, arribant així pràcticament al 70% dels 2.246 punts de llum del municipi.
Aquesta actuació, més enllà de reduir el número d'incidències de la xarxa, ha permès un estalvi en el consum molt important i són actuacions que van lligades a l'aposta per les energies renovables i per l'eficiència energètica que té aquest Ajuntament, com són les plaques solars de la sala polivalent, les del pavelló, les del tanatori i també la recent estrenada turbina hidroelèctrica. A més, l'octubre del 2023 vam dir que la voluntat d'aquest govern era acabar el mandat amb tot el municipi amb l'enllumenat LED. I estem treballant des de llavors per tal que això sigui una realitat. Però hi ha punts com la CISA on abans de canviar les lluminàries a LED cal posar les instal·lacions al dia. Perquè sí que per nosaltres hauria sigut molt fàcil canviar els capçals i dir que hem canviat tot l'enllumenat a LED, però això seria començar la casa per la teulada i per tant les coses s'han de fer bé. I ja sí, per últim, vull reiterar el compromís que té aquest govern per millorar tots els serveis municipals i com no pot ser d'una altra manera, això inclou també la posada al dia de l'enllumenat de tot el municipi, la seva millora, la seva renovació, amb l'objectiu no només de millorar l'eficiència energètica, sinó que també reduir el consum i també reduir, evidentment, el risc d'incidències. I per mi això és tot. Gràcies. Gràcies. Ramon? Sí, bon vespre. Ja hem acabat la memòria del servei Connectem del 2024. N'hem extret moltes dades que si voleu algun dia podem quedar per mirar-les amb més detall. Només destacar-ne un parell o tres que han estat 282 persones ateses durant aquest any, de les quals un 65% d'aquestes persones tenien feina en el moment que es va fer l'enquesta de valoració i un 80% n'havien tingut entre el temps que van estar entre el servei i aquesta enquesta. Relacionat amb això també, en breu, començarem una ronda d'entrevistes presencials i en línia a empreses per tal de conèixer les necessitats de personal laboral que tenen els propers 3 anys. Està previst entrevistar 208 empreses de més de 3 treballadors del territori Solcar per definir-ne tant la quantitat com el perfil de les necessitats que preveuen tenir. També donem suport, a través d'un projecte innovador finançat pel SOC, a la jornada Sols Team, que el proper dissabte 29 de març, demà passat, es farà al casal cívic Xavier Jounau. Atès la gran importància que té pel futur del territori les formacions científiques tecnològiques, que s'anomenen educació STEAM, d'aquí Sols STEAM. La jornada està adreçada tant a famílies com a docents i aquesta iniciativa va néixer del refugi tecnològic com a les antecessores jornades Solstac. Seguim treballant en el projecte de mà en mà i després de trobar el relleu del primer comerç estem a punt de posar-ne en marxa un altre i també en el marc del projecte de treballs als barris s'han engegat 4 plans d'ocupació. En breu i en col·laboració amb l'Escola Arrels, mitjançant d'una aplicació que ja tenim, tornarem a fer una anàlisi de la freqüentació i de l'impacte que té el mercat al municipi i relacionat també amb l'anàlisi i planificació estem treballant en la creació d'un observatori de dades socioeconòmiques del territori on ja hi ha una persona de l'agència que està destinant tota la seva jornada en aquest projecte. El 29 de maig es farà una jornada de comerç adreçada principalment a tècnics de Catalunya per parlar de reptes comuns i de casos d'èxit de comerç i compartir inquietuds i accions. I també destacar que hem arribat a un conveni amb el Consell Comarcal per col·laborar en temes de turisme i un dia a la setmana una de les tècniques del Consell va a l'agència per treballar en la dinamització d'aspectes més de caire més municipal. També continuem treballant, tot el que el temps ens permet, en el manteniment de les zones verdes del municipi, intensificant les feines de desbrossat i esporga de manteniment de l'arbrat i hem substituït alguns dels arbres que estaven en mal estat o que presentaven algun risc, tant en el passeig com en el carrer Pedraforca. Els exemplars substituïts s'han plantat nous tilers i parets de flor i properament actuarem en algunes de les freixers que hi ha al Vall Fred. Arbres que fa temps que ja estem vetllant i que també necessitaran que s'hi actuï. També explicar que dins de les millores que anem fent a les basses naturalitzades del Riu Negre, entre altres, s'hi han instal·lat unes gravadores de sons d'aus en el marc d'un projecte d'àmbit europeu tutelat per un tècnic del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya i en el Parc de la Mare de la Font s'han repassat les branes i n'estem reparant les parts trencades. I també recordar que ja s'han publicat la licitació per a la contractació de l'obra de la nova deixalleria municipal i que el termini de presentació acaba el 9 d'abril. Merci. Pel que fa a la regidoria de participació, crec que a hores d'ara ja tot és de ja ho saber que estem ja a la fase final de votació de les propostes per portar a terme en el marc dels pressupostos participatius.
La votació ja és oberta i ho és des del 20 de març i estarà oberta fins al 13 d'abril. Les propostes finalistes són 13. La primera, les dic per ordre que no vol dir res, l'ordre establert, que serà les que es portin a terme seran les més votades, òbviament. La pèrgola al pati del Vinyet és una estructura d'ombra rectangular amb 6 pilars metàl·lics d'acer galvanitzat i d'ilona, amb mobiliari per seure i està valorada amb 40.000 euros. 4 tendals motoritzats per fer ombra a la llar d'infants, ubicats i situats a la paret del carrer Gaudí, més 3 elements de joc, valorats amb 15.000 euros. Un buc d'assaig equipat amb una bateria, 2 amplificadors, 3 micros, una taula de so, 2 altaveus i cablejat, valorat amb 55.000 euros. En aquest punt, si em permeteu, faig un parèntesis per dir també que estem en converses amb el centre cívic per intentar fer accessible els 2 bucs d'assaig que ja hi ha dins el centre cívic, fer-los accessibles des de fora, de manera que s'hi pugui accedir en un horari que no cal que sigui el d'obertura del centre cívic. Estem encara en converses i no hi ha res concret, però que estem fent també aquests treballs. La quarta proposta seria un equip de so municipal per a espectacles de mitjà format, valorat amb 45.000 euros. La millora de l'accessibilitat dels passos de vianants i eliminació de barreres arquitectòniques, que s'ha fet una anàlisi tècnica de 5 llocs, valorats amb 60.000 euros. Increment de l'arbrat, consistent en plantar una vintena d'arbres nous, que no siguin plataners, òbviament, per incrementar zones d'ombra i mitigar l'augment de la temperatura, amb una previsió d'emplaçament al Parc de la Cabana del Màrtir, a l'entorn del Pum Track, al Parc de la Cabana del Silo i al polígon dels Ametllers, amb una valoració de 6.000 euros. També una instal·lació de sistema de reaprofitament de les aigües pluvials del pavelló, valorat amb 94.000 euros. Millora de la il·luminació de les zones fosques del municipi. És una actuació prevista preferentment en els següents emplaçaments: Avinguda Països Catalans, Passeig de les Moreres, plaça del Camp, escales de la plaça del Consell Comarcal i Camí de la Creu, valorat amb 30.000 euros. Il·luminació dels passos de vianants, s'actuaria aproximadament en un total de 9 passos de vianants i té una valoració de 40.000 euros. Un pas de vianants elevat per millorar l'accés al teatre, sense distincions entre vorera i calçada. La plataforma tindria uns 20 metres d'amplada aproximadament i això vol dir que s'ubicaria entre la sortida de cotxes del Llobet i el xamfrà del teatre pel carrer dels Escolapis i té una valoració de 94.000 euros. Una inversió en sistema de reaprofitament d'aigües grises al Pavelló Vell, per aprofitar les aigües de les aixetes per omplir cisternes dels lavabos, valorada en 100.000 euros. La penúltima, la plataforma elevada a la plaça del Camp, per donar continuïtat a la plaça del Camp connectant-la amb l'Escola Arrels mitjançant la creació d'una plataforma única. Per tant, abastaria la llargada de les 2 entrades de l'escola, valorada en 100.000 euros. I finalment la vorera a la pujada de l'institut, que seria la construcció de vorera en base de formigó i panot al carrer Sant Pere Màrtir Colomers, allà on no hi sigui. I aquesta intervenció estaria valorada amb 45.000 euros. La ciutadania de Solsona, com he manifestat, cridada a la votació és aquella que estigui empadronada al municipi de Solsona i que sigui major de 16 anys i tenen per votar fins al 13 d'abril via urnes físiques que estan ubicades en diferents equipaments municipals o també via online a través de la web pressupostos participatius de Solsona. Les votacions van a bon ritme. Segons dades reportades aquest matí, electrònicament han votat ja 714 persones, que signifiquen o que ens situen en un 8,5% del total del cens. Per tant, és una participació ja a hores d'ara elevada, perquè ens informen que en municipis similars al nostre les votacions es solen tancar a l'entorn del 6% i actualment, malgrat encara queden bastants dies de votació, ja estem per sobre del 8%. Pel que fa a la regidoria d'habitatge, ja s'ha obert la convocatòria per sol·licitar els ajuts a la rehabilitació. La convocatòria estarà oberta fins al 31 de juliol d'aquest any. Es subvenciona, ho recordem, el 50% de les obres de rehabilitació dels habitatges que compleixin les condicions que consten a les bases fins a un màxim de 6.000 euros. I
En contrapartida, l'habitatge entraria dins de la borsa de lloguer per un temps de 5 anys en el cas de les persones físiques i de 7 anys en el cas de les persones jurídiques. A més, s'han fet 2 jornades en matèria d'habitatge i fruit de les necessitats detectades en la taula, una que es va fer el mes de febrer dedicada a la masoveria urbana i una altra que es va fer el mes de març dedicada a l'habitatge cooperatiu. Des de la regidoria fem una valoració positiva ja que hi van assistir una trentena de persones a cada una d'elles. En masoveria hem tingut algun contacte ja amb propietaris interessats en explorar aquesta via i en habitatge cooperatiu també tenim ja un grup d'unes 11 persones interessades a seguir explorant la via de l'habitatge cooperatiu. A més, també ha finalitzat el període per tramitar l'ajuda al pagament del lloguer de persones majors de 65 anys, que tramitem aquí com a oficina local d'habitatge. S'han tramitat a vora 70 sol·licituds, el que representa 15 sol·licituds presencials més que l'any passat, que ja estàvem amb xifres rècord respecte a l'anterior. Actualment hi ha obert el període per tramitar l'ajuda al pagament del lloguer de persones entre 35 i 65 anys i hi ha temps per fer-ho fins l'11 d'abril. Ho poden fer via online a través de la web d'habitatge, gencat.cat, o presencialment a l'oficina d'habitatge de l'Ajuntament, primer passant per l'OAC a recollir la documentació i després demanant hora per la seva presentació. Properament també s'obriran les ajudes al lloguer de persones joves. A més, també hem mantingut contactes amb l'Institut Català de Finances, amb l'ICF, per buscar finançament per a la rehabilitació d'habitatges al municipi de Solsona. Estem treballant en la redacció d'un programa Memòria d'intervenció integral del nucli antic per la pròxima convocatòria de la llei de barris. Aquest és un tema que ha anat sortint en les diferents taules d'habitatge i, per tant, ens hi hem posat de ple vista la necessitat d'actuar-hi. I també estem acabant de valorar la convocatòria d'inscripcions de sòl a la reserva pública de solars. I pel que fa a la regidoria d'infància, s'han fet diferents jornades ja de jocs de taula els diumenges a la tarda. També es preveu en breu una sessió de parkour per quan arribi el bon temps. El Consell d'Infants té un projecte de treball conjunt amb la Missol per la millora de la paret de la pujada del cementiri i la pintaran juntament amb el... Perdó, què he dit? Cementiri. Seminari, perdó. La pujada del seminari... Tinc escrit seminari, la pintaran conjuntament aquest mes d'abril amb un disseny de l'Anna Delgado. I també, com ha comentat la companya la Maria, l'espai matriu està funcionant bé, ja té també preparada i a punt la primera jornada o la primera xerrada que farà l'Anna Guilanyà, molt interessant, però a més les sessions que fan de matí ja tenen les places exhaurides i les tenen pràcticament des de la primera setmana i en queda alguna per dijous a la tarda. Per tant, si hi ha alguna família amb infants de fins a 36 mesos que s'hi vulguin animar, doncs queda una plaça, crec, o almenys una plaça. I això és tot. Gràcies, Albert. Bé, bona nit. Començarem parlant de la biblioteca. En els darrers 2 mesos hi ha hagut una mitjana de 180 visitants diaris en aquest equipament. S'han continuat amb els clubs de lectura, les visites escolars, les trobades de l'èxit, el cinexic, les presentacions de llibre. I sí que destacarem algunes coses, com per exemple que s'ha acollit les trobades de jocs de taula, també que s'han entregat els premis dels logos de l'aniversari tant de la biblioteca com de la ràdio. També el Dia de la Dona es va organitzar conjuntament amb Òmnium una trobada dels clubs de lectura amb l'escriptora Blanca Busqueta. I el Dia Mundial de la Poesia, que va ser divendres passat, es va organitzar un seguit d'actes. Suposo que passejant pels carrers heu pogut veure que en els vidres de la biblioteca hi ha una sèrie de poesies escrites. La jornada es va centrar en la figura de Joan Salvat Papaseit, es va organitzar conjuntament amb Regidoria de Cultura, Solsona FM, Òmnium i l'Arada, hi va haver una exposició temporal d'aquest poeta, de Salvat Papaseit, i es va fer la presentació d'un llibre de Salvat Papaseit de la seva poesia. A part també va venir l'escriptor, l'any demà, el dissabte, l'escriptor Xavier Màscara Villotto, que ens va parlar de poesia. I ara, de cara a l'abril, hi ha programades moltes més presentacions de llibres, ja que s'acosta Sant Jordi i tot això fa més fervor. De Solsona FM, de la ràdio. En les darreres 2 setmanes hi ha hagut una sèrie de problemes i avaries causats principalment per la pluja, però que per sort ja han pogut resoldre i ja torna a sonar l'emissora com si no hagués passat res. La ràdio ha col·laborat conjuntament amb la biblioteca en aquest Dia Mundial de la Poesia i han gravat una biografia d'aquest poeta que us comentava, de Salvat Papaseit, que es va poder sentir a la ràdio durant la setmana passada.
També la setmana que ve, el dia 1, serà el dia exacte en què farà 20 anys de les primeres emissions de Solsona FM i es farà un programa obert a la plaça de Ramon Llomà, davant de la biblioteca, de 10 a 12, la central s'emetrà, i serà un programa que centrarà durant una hora amb la ràdio i durant una hora amb la biblioteca. Hi haurà música en directe, hi haurà una sèrie de sorpreses i us convido a que ho escolteu per la ràdio si no hi podeu assistir o que hi aneu. També per Carnaval la ràdio va emetre el sermó, que se'n fa una valoració positiva perquè bastanta gent s'ho va escoltar i hi ha moltes reproduccions en diferit d'aquest sermó. També hi ha unes novetats a nivell de programació, i és que s'ha estrenat aquesta setmana el podcast L'Espurna, del Festival Espurnes Barroques, on l'Ajuntament també hi participa en aquest festival en si. I la setmana que ve s'emetrà una col·laboració en l'homenatge dels deportats solsonencs dels camps de concentració nazis, i és que també el dia 1 de la setmana que ve es farà aquest homenatge col·locant una sèrie de llambordes en els llocs on van viure aquesta gent que malauradament va tenir aquest tràgic destí. I la ràdio hi ha col·laborat a través dels instituts. L'Institut Francesc Ribalta ha entrevistat l'historiador Jordi Guixer, que és el que ha encapçalat aquest projecte, i l'alumnat de l'Escola Reals han elaborat una sèrie de biografies d'aquests solsonins. Pel que fa a joventut, es continuen les reunions en el Consell d'Adolescents, s'està treballant a les seves propostes, que són cinema a la fresca i un torneig esportiu a l'estiu. I també s'ha fet una cosa nova, que és que aquells infants que hagin fet 12 anys se'ls ha enviat una carta i un fulletó informatiu a casa, perquè ens trobem que sí, diem que tots els joves miren les xarxes socials, però que no tots els arriba la informació que voldríem, i s'ha enviat aquesta carta presencial a casa, tots aquells que fan 12 anys, perquè coneguin l'oficina jove i els serveis que ofereix aquesta. I pel que fa a cultura, també la setmana que ve, el dia 1 d'abril, s'acumulen moltes coses l'1 d'abril, però s'obren els ajuts de cultura, mantenim les bases igual que l'any passat, que volíem un projecte així més gran, més farcit. I, de fet, un dels projectes que va guanyar l'any passat, que és un projecte de la companyia L'Alt Teatre, es durà a terme el cap de setmana vinent i l'altre, el 5, 6 i 12-13 d'abril, que és l'obra de teatre Metamorfosis, que la podreu anar a veure a la sala polivalent. També avui s'ha obert el concurs del disseny de portada del programa de Festa Major 2025. També, a petició de l'Associació de Pubillatge, s'avançaran enguany els exàmens. I és que ens trobaven que anàvem molt justos de temps pel tema de realització, confecció de vestits. Llavors, per poder donar més temps a les modistes, els exàmens s'avançaran i aquest any es faran el divendres 23 de maig. Ja convocarem perquè pugueu venir en els exàmens. També, el diumenge 6 d'abril, es farà a terme la primera edició del Festival de Circ de Solsona, de la mà de l'Associació Cultural Meló de tot l'any, amb la col·laboració d'una altra entitat que s'anomena La Despenjada, que es farà al matí d'aquest diumenge 6 d'abril a la plaça del Camp, on hi haurà dues parts, una part que serà de tallers i una part que serà una gala de circ, oberta a tothom. El dissabte 12 d'abril, a la tarda, organitzem conjuntament amb l'ENS de l'Associacionisme Cultural Català una presentació del dossier Canamàs, el número 28, que es titula Cases de la Festa, amb l'antropòleg Lluís Velles, que està fent una tesi doctoral sobre aquest tema, i es farà una taula rodona reflexionant sobre aquests espais, que sembla que és un tema que ens preocupa bastant. En els propers dies també formalitzarem uns convenis que havien quedat una mica encallats i que s'havien d'actualitzar perquè eren bastant antics, que són el conveni de la Patim Fanjàs i de la Setània, que ja els tenim a punt per poder firmar per les dues parts. També estem col·laborant conjuntament amb l'Esplai Riallera i l'Orfeó Nova Solsona per poder fer les caramelles d'enguany, que es duran a terme el 20 d'abril. També s'està treballant en la programació de Solsona Dona la Nota, les activitats musicals que es faran al juliol aquí a Solsona, i també la programació de Corpus, que com vau poder veure s'ha programat una cosa diferent aquest any, que és el concert del fill predilecte de Solsona, Roger Mas, que després d'esgotar entrades en menys d'un dia en el seu primer concert ha pogut trobar el forat per oferir-ne un segon en el mateix dia. I pel que fa a Trabucaires, després que en el darrer ple s'expressés pels grups municipals de l'oposició que hi havia un cert malestar dintre d'aquesta entitat, i vam fer una segona trobada per poder abordar aquestes inquietuds que tenien, que bàsicament eren dues: la participació d'una manera diferent en la cavalcada de Reis i un tema d'un cobrament de quilometratges. Els hem demanat que ens facin arribar per escrit aquestes demandes i qualsevol altra que puguin tenir per poder-hi treballar,
però principalment aquesta que comentàvem, treballarem per poder trobar un encaix que els encaixi més a la cavalgada de Reis, una cavalgada però que recordem que res té a veure amb la cavalgada que havia tingut en el passat, però tot i això buscarem una manera que s'hi puguin sentir més còmodes, i sí que volem manifestar però que hi va haver certes coses que es van dir en aquest ple que quan se'ls va preguntar explícitament als trabucaires o a la colla de trabucaires en el conjunt, va semblar que no les havien expressat ben bé així i van treure ferro a l'assumpte. Així que, com s'ha fet fins ara, continuaran participant de les caramelles, de Corpus, de Festa Major, totes aquelles sortides extraordinàries que els hi vingui de gust fer, i també donaran la benvinguda als consellers, que és una cosa que, pel que ens van verbalitzar, els agrada molt fer-ho, i l'Ajuntament, com ha seguit fent fins ara, seguirà gestionant tota la paperassa, tots els permisos i tot aquest munt de tràmits que necessiten per poder actuar com a colla. Res més, gràcies. Gràcies. Passem al tercer bloc del ple, que són pregs i preguntes. Elis? Sí, bon vespre a tothom. Maria, celebrem que per Carnaval el Punt Lila no hagués tingut cap incidència i lamentem no poder compartir l'iftar aquest any perquè era una cosa que era com una tradició. Esther, la policia local, celebrem que s'estigui arribant. També el punt negatiu, sabem de la confidencialitat de la mediació, però potser creiem que no se'ns ha informat prou de com anaven, no del subjecte que hi havia, sinó com es desenvolupaven, de timings i coses d'aquestes. Però bé, i també creiem que si s'hagués fet abans de Carnaval ja hagués sigut perfecte, perquè així durant tot el Carnaval haguéssim tingut el servei de policia local, si hagués sigut abans de Carnaval. Que tarda, ha de fer tot el d'allò. Bueno, igual llavors si haguéssim posat una mica més bé. Bueno, a part d'això. Joan, hosti, el dia que et toca parlar més i tens aquesta veu pobre, Déu-n'hi-do. També és casualitat per això que totes les obres que s'havien de fer ja estaven previstes, una mica, bueno, us ha semblat una mica això. Lo de la miniturbina ens n'enterem nosaltres per les xarxes i una setmana després que es posin en funcionament. Ho he dit a molts plens, això de la turbina, perquè és una obra de 24. Però si és una inversió de l'any passat. Sí, ho he dit a molts plens dient ara sí, i al final s'ha acabat. Sí, bueno, doncs llavors quan és pam, la veritat, pam, llavors ens entrem, és igual. I el de l'enllumenat, que ja t'hi has referit tu i ja va sortir, i suposo que jo tampoc soc una entesa, evidentment les pluges han sigut d'allò, però com tu has dit, és un tema que ha sigut recurrent a molts plens. Ramon, la substitució dels arbres, hi ha un pla de substitució de l'arbrat? Sí, el que passa és que aquesta substitució tampoc no ha sigut per un tema d'un planejament de zones de substituir els arbres, sinó que és perquè es fan anàlisis de diferents arbres que més o menys els tècnics quan fan els poders de manteniment o els poders de formació detecten coses i quan ve l'assessor els anem a revisar i al final els diu aquest pots ja que arriba un punt que pot ser perillós i n'hi ha bastants. Per exemple, l'últim que recordo de la substitució que s'ha fet per plaça de la zona de la Ribera, tots els lilars que hi havia per allà, que uns ja s'han substituït per arbres nous i encara en queden uns desmais, perdó, he dit desmais. Sí, i els altres, quan aquests ja tinguin més cos, ja substituirem els altres que tenen risc de caiguda, un risc lleu, però que la caiguda en aquest cas seria la Ribera, amb la qual cosa és poc risc per a la població. També s'han substituït els de la plaça de dalt del camp, que també el mateix, quan els que tinguem agafin cert cos, podrem anar substituint els del costat. També s'han substituït els de la plaça Sant Joan, el mateix, n'hi havia 4, s'han fet els 2 del mig, perquè quan aquests tinguin més cos podrem actuar amb els altres 2 de les altres puntes, que si els traiem tots de cop hi ha un canvi massa significatiu, però sí que hi ha un pla de l'arbrat. Perfecte. No està escrit, no està... No està redactat. Vull dir, no està aprovat per ple un pla, però sí que tenim un pla d'actuacions. Pilar, evidentment ja saps que nosaltres les bases dels ajuts per rehabilitació que només es donguin els qui ens posen el pis a la borsa, no hi estem d'acord, però sabem que no es canviarà. Albert,
els trabucaires, nosaltres simplement vam llegir la carta, vull dir, no vam fer cap interpretació ni res, i crec que era una mica de les formes en què se'ls havia dit les coses i que potser no se'ls havia explicat gaire bé, però només era això. I el que deies de les campanyes pel jovent de 12 anys en mòbil, clar, si es fa la llei de que fins als 16 no en podran tenir, s'haurà de canviar de la manera de fer publicitat pels joves a tot terreny, Vale, més coses. El 26 de febrer la Generalitat va aprovar el procediment per la inscripció de sòls a la reserva de solars per l'any 2025 com a mesura per incrementar l'oferta d'habitatge protegit, especialment de lloguer. L'objectiu d'aquest procediment és determinar els solars disponibles per construir de manera immediata habitatges en protecció oficial a Catalunya. Ens agradaria saber si l'Ajuntament de Solsona ha inscrit algun solar en aquest registre. Ja ha informat que estàvem acabant d'estudiar els solars, evidentment tenim intenció de posar-n'hi. El termini acabava el 3 d'abril i s'ha prorrogat fins al 5 de maig. Per tant, estem en termini, però sí que tenim voluntat molt ferma de posar-n'hi. Sí, perquè hi ha diferents modalitats per poder inscriure, no només solars municipals. Aquells particulars que ens han demanat poder-ho fer a nivell privat, se'ls ha donat tota la informació per poder-ho fer. Molt bé, perfecte. Ramon, de neteja. Sabem que els diumenges al matí es neteja el carrer Castell, amb la hidràulica perquè queda i tal, però no es netegen els carrers perpendiculars que hi desemboquen. Llavors, alguns d'aquests carrers queden molt bruts, perquè la gent s'estima més fer les coses amagadets, i alguns veïns ens han demanat si també es podrien netejar i desinfectar amb aigua algun d'aquests carrers que donen al carrer Castell. Saps? Perquè llavors, Sí, alguns punts ja ho fem, en particular aquests que hem tingut queixes i que hem comprovat que realment l'afectació, sobretot de cap de setmana, era important, ja ho fem. Llavors, si hi ha algun altre que sigui un carrer que no tenim controlat, si ens ho fan arribar, ho mirem, no hi ha cap problema, però ja ho fem, a les escaletes ho fem, a les escaletes de... No, t'està parlant per blindants. De quins estàs parlant? Estàs parlant dels que baixen. Sí. De quins? Però per afectació, doncs... Les escaletes no. De quins parlem? Per exemple, el carrer Miravalda... No, Miravalda? No. Miravalda és biblioteca. Sí, aquell. Miravalda. Miravalda. I el que baixa, o sigui, de la plaça del Roc cap avall. Travessia de Calassans. Exacte. Sí, és un... Que clar. Vale. Porta a porta, també, Ramon, avui t'ha tocat a tu. Últimament es veuen moltes bosses de deixalles fora de lloc, ja sigui les papereres o escampades pel carrer. Una possible explicació d'aquest augment d'incivisme podria ser la retirada dels contenidors dels municipis veïns, que hi havia, per exemple, abrics i allò que la gent anava allà a tirar. 3 coses. Hi ha planificada algun tipus de campanya de resensibilització per revertir aquesta tendència? S'ha plantejat mantenir oberta més temps del previst l'oficina ambiental o es tancarà en breu, perquè em sembla que s'havia de tancar ara. Sabem nosaltres que hi ha ciutats que utilitzen drons per detectar aquestes infraccions, ja que és pràcticament impossible d'enxampar infragant-hi les persones que les cometen. Potser us ho podríeu plantejar. Els drons no m'ho he plantejat i que sàpigui ningú del govern tampoc. Doncs no és mala idea, No, d'acord. No és mala idea. O durant una certa... Jo conec ajuntaments que ho fan i és una mesura efectiva. Recullo la proposta, si en tens més informació la valorarem, però ara mateix t'he de reconèixer que no està en el nostre pensament. Sí, funciona. La campanya de sensibilització es pot fer, però ara també estem més en campanyes de penalització. Vull dir, entenem que hi arriba un punt que la sensibilització ja està prou bé, però que si no es respon amb sensibilització, doncs en penalització, que és el que estem treballant. I ja estem aplicant en diversos casos. Després hi ha l'àrea d'aportació dels veïns de la partida de Sant Honorat, que presenta molts problemes. Moltes vegades hi ha deixalles i voluminosos abandonats fora dels contenidors i també les portes per tirar les deixalles a vegades no s'obren amb la targeta i els veïns se les han de tornar a emportar, com segurament ja sabeu. Quina solució els donem a aquests veïns? Bé, aquella àrea la vam posar per diversos motius i diferent, el combo,
que és una àrea diferent de les que hi ha, Sí. que està dimensionat, però creiem que tampoc ha respost a les expectatives que teníem i hem demanat un pressupost per ficar una àrea com les altres tancada amb porta d'accés només a dintre i dintre que hi hagi els contenidors lliures. Sí, perquè així... Tenim el pressupost. El que passa que també és veritat que quan vam decidir ficar el combo, entre altres motius, era per una dificultat de trobar un espai de col·locar una àrea d'aportació tancada, però vull dir, estem treballant perquè tenim el pressupost. De fet, en visites de barri ells ens van comentar que volien el mateix format que les altres àrees d'aportació i llavors per això vam demanar el pressupost per fer que tot sigui el mateix criteri. Vale, perfecte, ja està. Merci. Gràcies. Marc? Bé, no volia dir res de la policia local perquè precisament el que ens arribava era que la cosa anava bé. Per tant, és un motiu no d'enhorabona, sinó de molta enhorabona. I només volia fer dos comentaris improvisats. Un, de que no es pot treballar, no es pot governar, no es pot tenir una ciutat endreçada amb la policia enfadada per algunes causes justes durant 10 anys, no es pot funcionar. De fet, qui ho acaba notant són els ciutadans. Jo crec que ja estàvem en un moment límit que això ja no es podia aguantar més. Per tant, aquest factor sobre la taula crec que la gent ens el feia arribar al dia a dia, empreses, moltes coses que ja no deixaven de funcionar. I dos, crec que queda demostrat que sí que hi havia marge per negociar i per parlar, el que faltava era la voluntat. Celebro que ara hi sigui i que hi hagi aquesta posició d'encontre de les dues parts i que no direm res perquè volem que acabi bé la veritat. I si és així, com ens han arribat i com ara has dit, doncs et felicitarem fort perquè crec que és un motiu d'orgull i que també diu, i aquí ens posem també la medalla, que crec que haurem fet la feina bé, tant el govern com l'oposició, perquè després de dir-ho moltes vegades, potser el govern ho haurà aconseguit. Un altre tema, a Trabucaires, costa a vegades d'acceptar alguna crítica, també ens sentim satisfets, igual que crec que el grup de Junts, ens va arribar unes opinions que crec que no eren positives de com s'havia desenvolupat segons quins temes. A més, van voler remarcar la seva tasca dins de la festa i dins de l'entramat folclòric solsoní, i que s'hagi tornat a fer una altra reunió crec que és positiu. Per tant, estem satisfets que s'hagi fet aquesta reunió. Sobre la poda i gestió de les bardisses o del vegetal. D'una banda, ens estem apropant una altra vegada, ja estem en primavera, torna una altra vegada la florida, i veiem que no s'han podat molts arbres que ens havien implorat a les reunions de barris que s'havien de podar o que s'havien d'alguna manera gestionar aquests arbres. Demanaríem que allà aquelles queixes que han hagut tan greus i que crec que hi ha alguns casos que és de calaix, que s'ha d'actuar, que s'hi actuï. No sé si ja és tard o no, però veiem que s'està arribant ja a la primavera i no s'ha actuat amb alguns arbres que crec que s'ha d'actuar. Dos, ho ha dit el regidor, demanem que s'incrementi al màxim el tema de la gestió dels vorals dels camins, del desbrossament. Hem estat en setmanes de pluja, això voldrà dir que d'una banda estarà més moll al terreny, per tant és una bona notícia, però per l'altra també estarà més crescut que mai i també s'assecarà i per tant hi haurà més perill de foc que mai i més complicacions pels vianants, pels gossos i per tothom. Per tant, no sé si s'ha d'incrementar d'alguna manera extra aquestes feines, però demanem que això es pugui fer en les properes setmanes. I tercer, hem rebut fotos, vídeos de que algunes talls de branques que s'han fet de la ribera s'han llançat directament a dins la ribera. No s'han recollit i no s'han portat a reciclar, sinó que hem rebut diversos vídeos i diverses fotos de que s'han deixat a dins el canal de la ribera i, evidentment, amb aquest episodi de pluges s'ha anat emportant, que, evidentment, no sabíem si és una cosa voluntària, que ja sou conscients i que ja esteu d'acord o que ja s'ha de fer així,
o com pensem nosaltres, que creiem que això s'ha fet mal fet i que potser s'hauria de tocar el crostó amb l'empresa que ho faci, que no sé ni quina és. Però estaria bé doncs, que això es tingués en compte, perquè amb aquestes crescudes que hi ha, si anem deixant... Que això no torni a passar. És que sí que ens havien dit que us havien fet arribar a una instància o alguna cosa. Sí, per l'aplicació Solsona Soluciona ens han fet un comentari i a partir d'aquí vam començar a investigar i evidentment no es pot tornar a repetir. D'acord. També volia preguntar sobre, reiteradament havíem vingut dient amb els plens i també vam fer alguna reunió sobre les possibles convocatòries d'ajuts per al tema de la fibra per portar-la al vinyet. Fa temps que no en tenim cap retorn, volíem saber si això ja ha descartat definitivament o si encara està damunt de la taula. No hem descartat res, però l'última vegada vaig comentar que hi havia un tema de complexitat administrativa i per tant estem aquí. Evidentment no descartem res perquè és una cosa que nosaltres també considerem que hem de buscar una solució per intentar ajudar aquests ciutadans que tenen més dificultats en rebre la fibra. També es va agafar el compromís amb la reunió que es va fer de donar un retorn amb l'empresa que està interessada. Penso que estaria bé poder informar de com està en la situació. Crec que es va fer aquella reunió que hi havia amb els diferents portaveus, estaria bé dir-los alguna cosa. I per últim, en aquest cas, abans de passar-li la paraula al meu company que té alguns temes que hem tocat aquests dies, volia preguntar com estaven les converses amb el Consell Comarcal pel tema escombraries, residus, entrada a l'abocador, etc., que incumbeixen a l'Ajuntament i que hem anat parlant amb pressupostos i que preocupa, que sé que hi van haver reunions i consells d'alcaldies, aviam si com estan aquestes converses. Sí que és veritat que com bé saps, les despeses de l'abocador són molt importants. Jo vaig prendre el compromís amb que això es vetllaria, però és complex. El que sí que hem estat valorant, com ja vam dir, no sé si va ser l'últim ple o l'anterior, que faríem una batuda per valorar si realment l'abocador de la comarca era el que econòmicament ens sortia més a compte. Però, clar, nosaltres tampoc podem imposar a una variació de taxes que són les que tiren endavant el Consell Comarcal, però evidentment és un tema que vetllem i segurament el fet que hi hagi tota la transformació de residus a la comarca, doncs segurament això també generarà més canvis a l'abocador. Perdó un segon, si aquest arbrat poguessis ser després més concret, t'ho agrairé. Bé, bon vespre a tothom, tant els presents com els que ens escolten per la ràdio. I com ha dit el Marc, hi ha alguns temes a parlar. Aquests últims mesos, com a representant del meu grup, he participat activament de totes les reunions que s'ha convocat de la taula d'habitatge, que depèn d'aquest govern municipal. En nom de Treballem, per Solsona, m'he implicat en tots els tallers realitzats, en els debats que s'han produït, i he anat veient la deriva que ha agafat la taula, seguint unes directrius polítiques concretes marcades per la CUP, que creiem que s'allunyen realment de la problemàtica que hi ha en l'habitatge a la ciutat de Solsona. He pogut compartir aquesta impressió amb alguns dels assistents que han vingut, amb alguna d'aquests tallers o trobades, i que no han tornat a repetir. S'han concentrat els esforços en tallers alternatius sobre experiències de masoveria urbana i d'habitatge cooperatiu, on la gran majoria de la població no ha acabat mostrant tot l'interès que creiem. Des del grup de Treballem per Solsona valorem positivament realment que es puguin organitzar des de la societat civil o des d'una agrupació de particulars o des d'allà on sigui aquest tipus d'experiències. També que l'administració hi pugui col·laborar a donar-ho a conèixer i facilitar-ho, però en cap cas convertir-ho com amb la solució principal als problemes que té l'habitatge. Cal subratllar que la regidoria d'habitatge, amb totes les reunions i les taules on he pogut assistir, no ha acabat d'haver-hi els actors principals que creiem que haurien d'haver-hi. Hem trobat a faltar els constructors, promotors, immobiliàries, inversors, empresaris o inclús propietaris que portin a debat una mica de la utilitat que al dia a dia podrien desenvolupar a la seva tasca. Per altra banda, els responsables polítics de l'Ajuntament
heu tingut durant els últims anys diverses bones oportunitats per disposar de promoció d'habitatge públic municipal. En uns casos no s'ha acabat tirant endavant, ja sigui per diferents opcions, ja sigui perquè no s'han atrevit o perquè realment no s'ha acabat trobant la forma per tirar-ho endavant. Actualment veiem que poder les úniques vies serioses que poden tirar endavant passen per aconseguir la implicació del Govern de la Generalitat després de la promesa de construir els 50.000 habitatges durant els propers anys, o bé amb el lideratge d'algun altre ens públic que s'hi pugui avenir. Per tot l'exposat, el grup municipal Treballem per Solsona deixarem d'assistir a la taula d'habitatge, perquè creiem que no és útil per la missió que tenia encomanada. Se centra massa poder en temes accessoris o alternatius i no, com hem dit, amb el problema real que té el problema de l'habitatge a la nostra ciutat. En aquest sentit, volem afegir dues coses. La primera, que la manca d'habitatge segueix sent una preocupació importantíssima per nosaltres i per tothom, i és per això que seguirem amb caràcter prepositiu preguntant i esperonant al govern municipal. I la segona cosa és que demanem al govern, format en aquest cas per Esquerra i CUP, que posi, si pot ser, tots els recursos necessaris per agilitzar al màxim projectes que tenen alguns ciutadans i promotors a l'hora d'aflorar nou habitatge al mercat. Moltes gràcies. Aquest és un dels temes. Si se'm permet contestar, Jordi, en cap cas s'han presentat solucions alternatives com a solucions principals. En totes les reunions que s'han parlat, en les dues reunions que s'ha parlat de masoveria i que s'ha parlat d'habitatge cooperatiu, sempre s'ha dit que són propostes alternatives a les altres solucions que s'han d'explorar perquè fins ara no s'havien explorat i que, a més, consideràvem importants explorar perquè semblava que podien haver-hi la idea que eren utopies i precisament l'interès que hem tingut és d'aportar exemples d'altres ciutats, d'altres pobles, d'altres municipis a les quals aquestes propostes han servit de solucions, no evidentment totals. És que ningú té la solució total a l'habitatge, no el tenia la Generalitat, ni el té Europa, ni tampoc, lamentablement, el tenim en el nostre Ajuntament. Però el que sí que hem fet és proposar i aportar sobre la taula mesures diferents a les que fins ara s'havien explorat i, a més, fer-ho des d'una vessant pràctica i exemplificadora en altres llocs que ha funcionat. Pel que fa que comentaves que no hi havia tots els agents que hi havien d'haver a les taules, nosaltres el que no podem és forçar les persones a anar als llocs. El que sí que et podem assegurar, com ja ho hem fet i ho hem demostrat, és que totes elles estaven convidades i convocades a cadascuna de les taules a les quals que hem organitzat. Respecte a la vostra decisió de deixar de venir a la taula d'habitatge, jo crec que això... vosaltres preneu les decisions que voleu, òbviament, però crec que això no ajuda a ningú, principalment no us ajuda a vosaltres perquè deixareu de ser receptors de les qüestions que es vagin plantejant en les taules i perquè deixarem de comptar amb la vostra presència i les vostres aportacions, que d'altra banda he de dir que han estat de zero. Jordi, és a dir, em sembla molt bé que vinguis al ple, que diguis que tot és fatal i tal, però aleshores també estic jo legitimada per dir que les aportacions que heu fet a les taules ha estat de zero, que pràcticament no, o que no heu parlat, que no m'heu demanat cap reunió, que no heu plantejat cap proposta i que, per tant, que deixeu de venir em sap greu, no et diré que no, perquè a més sempre he fet jo el feedback de dir-te, Jordi, com has vist això, com ho has trobat? Vull dir que de vosaltres cap a la regidoria no n'hi ha hagut cap, o si més no en recordo cap, de jo cap a vosaltres crec que sí, vull dir que t'he preguntat com ho has vist, però em sap greu si podem fer el que sigui perquè reconsidereu la vostra decisió, doncs estenc la mà. Pel que fa als recursos abocats per tal de millorar el tema de l'habitatge, doncs bé,
Jo no tinc més hores al dia per dedicar-hi a la millora, d'intentar la millora de l'habitatge a Solsona. Estem fent reunions amb la Generalitat, estem fent reunions amb la Diputació, estem demanant diners a la Diputació perquè ens donguin per poder fer ja sigui rehabilitació o obra nova, i la resposta és no hi ha diners per això. Quan, per exemple, a Cardona, ja que ens agrada emmirallar-nos també amb altres municipis, les seves ajudes arriben a l'entorn del €1.000.000 en matèria d'habitatge. L'any passat, només l'any passat, a l'entorn del €1.000.000 de la Diputació de Barcelona. Pel que fa a la Diputació de Lleida, €0, i quan hi hem anat a parlar se'ns ha dit que per això no hi ha diners. Seguirem treballant amb l'Institut Català de Finances, seguirem treballant amb la Generalitat, seguirem buscant i mirant els solars per tal de posar-los a la borsa a la reserva de sòl, i també seguirem treballant en la llei de barris per tal de poder aconseguir el finançament i les ajudes que els propietaris de Solsona, del barri del nucli antic, puguin aconseguir, i tot el que estigui a les nostres mans per tal de facilitar i ajudar, doncs ho farem. I si teniu idees o alguna idea nova, o alguna idea, perquè fins ara no me n'ha arribat cap, doncs serà molt benvinguda i molt ben escoltada. El que comentaves dels promotors, ho fem, ho hem dit als altres plens i ho reiterem, és a dir, tenim contacte amb promotors que tiren endavant obres, i per tant l'Ajuntament hi som i continuarem sent. Vull dir que per nosaltres és important que aquestes empreses privades tirin endavant amb esquelets existents o obra nova, i per tant el que hem de fer és ser-hi i recolzar aquestes iniciatives, només faltaria. Abans de continuar amb els altres temes, només contestar un moment ràpid. El tema que comentaves, que no havíem sigut o no t'havíem fet arribar algunes propostes i tal, poder propostes com a tal no, perfecte, però tots els tallers, a tot hem sigut actius, sí, a les taules d'habitatge també, i jo crec que, el que vagin una vintena, trentena de persones als tallers i que hi hagi 11 persones interessades és de facilitar, o sigui, felicitar, però no suposa un gran volum de persones que realment trobin una solució en aquest tema. Ens posem en aquesta línia, assistir no és ser actiu. Des de la meva perspectiva, si des de la vostra ho és, doncs aleshores ho heu estat, però assistir per mi no és ser actiu. Continuo amb els altres temes. Abans de tot, parlar amb el Joan, que agrair-te el tema que aquests últims dies, degut a les pluges, ens van fer arribar alguns veïns, algun problema que hi havia hagut amb pedres o desprendiments i tal. S'ha solucionat amb rapidesa i el feedback ha sigut molt bo, per tant, felicitats. Gràcies a tu.